Bé, doncs iniciem un nou Aranem Podcast. Hagués dieu dels primers Aranem Podcast que tractam més era actualitat que no pas dieu al personatge, no? Perquè jo crec que merite. Mostrapam d'avant d'esdeveniments esportius, en aquest cas vau emetre un petit asterisc, esportius més potent i que hi ha actualment en el nostre territori senuet que més, com a mínim a nivell participatiu, a nivell d'impacte econòmic entre d'autiaers. Auem era sort, òbviament, ara que era prova, ell a molt pocs dies d'iniciar-se, de contar a sigut amb nosaltres en el nostre programa d'Ahmed Key, portaveu del CEO, era màxima representació en aquest cas, podríem dir, de tota la part d'Espanya, Portugal, i també les Illes Canàries i les Balears, encara que no formen part de la península o que en formen d'Espanya. Xavi Pocino, com estàs? Molt bé. Benvingut a Aranem Podcast. Gràcies per la invitació. Com van aquests dies, aquests darrers dies? Ja sabes que aquestes converses ja senen diumenge, per tant, hem a tres dies que comença aquesta acció de la UTMB. Imaginem que dieu els darrers dies són els que se veuen amb més nervis o amb més ganes? Se veuen amb més ganes, però també amb més nervis. Ha canviat els nervis de la primera edició en què ara que la sisena edició. Però jo crec que, bueno, tu temps hi una causa que demores tot l'any que arribi. Has ganes, però una miqueta de por. Ell és ton petit tresor, no? Podríem dir, d'aquesta Val d'Aran, jo també. Òbviament sabem que ne dirigis dautes en Mallorca, en les Canàries, suposo que també ja començats a ampliar a dauti territoris, més era Val d'Aran, tu temps era Val d'Aran, no, Tati? La Val d'Aran i a més era prova més longeva de les UTMB World Series i de la primera i la que ha sis edicions. Jo crec que sí, perquè n'esquec d'una idea, n'esquec de quatre pensaments d'aquells tontos. I ara, si guardam, no, el lung, no, nos ha passat de tot, no? Nos ha passat Covid, nos ha passat era una primera edició falsa, etc. Si guardam ara la llunyania, pues, ostres, a on hem arribat, no? Ara te vau demanar precisament si era Val d'Aran, jo també que, com a dit, un dels esdeveniments més potents, i després me corregiràs o no, sé que més, Josep ton pare, òbviament, més abans vull preguntar-te si qüestions més livianes, no? De dia a dia. Podcast, aquest fenomen de podcast, no tant ara en podcast més, has estat, imagini, no? En verius podem parlant, podem conversant, per tant, jo entenc que te trapes en imatge de comunicació medianament comode a tu, no? Bueno, i la realitat també, no? Jo crec que el que se porta ara, he participat en molt podcast d'esportius i jo crec que hi ha un mitjà que està molt ben per arribar a molt públic. I què te sembla concretament aquesta idea que ja emet un podcast en aranès? Home, jo me crec una bona idea. Tu el que sigui causes amb aranès i intentar arribar i la supervivència, no? Te vau ja des preguntes que li és que a tots els convidats que passen per ací. Has escoltat Veteranen Podcast? A mi és dus. A mi es vos dir més d'Aurin a Spotify o a YouTube, L'Spotify. He escoltat a Juanmi. Molt bé, d'aquestes darreres. I a Fabi. Molt bé. Me la veig entenir que te sembla interessant o te sembla atractiu el format, com a dit estudi mitjà de comunicació, encara mateix i en tendència, no? I després també qui ara al teu costat, jo crec que és podcast, no? Amb tu, Àlvar, que molt d'any que ens coneixem, no? Jo crec que al final l'afinitat que has amb la persona que parles, pues, dona aquest punt d'interès. I com ha canviat la vida de tu, Xavi? En aquest darrer... Bueno, tu me diries, si és edicions, més aquest projecte, imagini que s'ha gerit, s'ha iniciat, s'ha començat a pupar de, què? 10 anys? 8? No, menys, 2018. El 2018 ja començares a fotre-li a cap? Sí, que me toqué un dorsal a la UCC de Chamonix i aquí quan tornau és quan avui era idea de jugar una UTMB en la Val d'Aran i d'aquí pues, hem arribat, no? Però sí que m'ha canviat la vida totalment. Clar, però jo en les converses, que també te recomano escoltar perquè d'et te mencioné directament a tu, David Broto, que aquesta me sembla que sí, que era 3 agua o era 4 agua, dieu era 4 agua
conversa que érem en Aranem Podcast, parlàveu en el cas del fenomen de trail running com a cau carrent, vau a dir de minoritari, molt minoritari en sens de abans vos trapauets 3 o 4 per muntanyes. Avui dia, concretament en aquestes dates que mos trapam, no vau a dir que són les rambles això, més era diferència d'aquesta perspectiva de és que corrien abans versus és que corren ara, bestial. Jo cas de ho he viscut en primera persona, això, perquè tu eres un dels primers corredors o dia de les persones que s'interessau pel món de la muntanya. Oh, correcte. Jo crec hi ha dos causes. El trail s'ha fet més popular a nivell d'Europa, d'Espanya. Cada dia n'augmenten els corredors. Jo una de les causes que estic més orgullós com ha augmentat així a la Val d'Aran, no? De persones que jo no hagués... No? Tots sabem persones que pensaves que no harien aquestes curses i correrien, no? I que ara ens ocorren. Cregui que per aquesta setmana hi ha més de 200 aranesos d'amb dorsal. Com ha anat la evolució a nivell d'aranesi? És a dir, en la primera edició, què corrien, dieu? Jo crec que hi havia 15. 15-20. Penses que era gent li agradec tant aquella sensació de no sé si dieu de recebre als aranesi com a herois en la meta, és que podien arribar, se bon ambient que se generé que pendent aquella primera edició, o se simplement que es gaudien d'un bon fin de setmana d'activitats per a Siu, per a Val d'Aran, dient, per què no? Bueno, jo crec que a part d'això també un senyal de que és que demoram en Val d'Aran hem afortunat de viure en aquest estadi. No? Això és Camp Nou del trail. M'agrada que digues el Camp Nou, no el Bernabéu, ja m'entenes, No, Camp Nou. Jo crec que era facilitat i que s'hagi democratitzat el trail, jo crec que és bon per tothom. Tu tens món pot el trail? És a dir, el trail, no me meti tant en Val d'Aran Vallu també, el trail és a tutti? Jo crec que el trail és a tutti. A diferents nivells, però jo crec que és a tutti. Jo me'n membri que l'any 19, quan presentarem a Siu en el Consell, era la primera edició, no? Presentarem l'acord que avui hem artenyut d'AMM UTMB, hi havia una persona que me digui que això és com el Tour, no? I jo li dic, no, és diferent que el Tour, perquè jo, amb l'edat que jo no faré mai el Tour, ni mai jugaré a futbol el Camp Nou d'Amet Barça, no? Jo puc dir que he corregut amb Kilian Jornet. 3 segons per corregut amb t'anava a dir de 10 metres, dieu nedets. Això per mi era grandesa que el trail, que la setmana que ven, aquesta setmana, haurem molta gent en la Gessuda, tant èlits com gent normal. Per mi, la gent normal és la que ha més respecte, perquè són la que més ha hagut d'entrenar, de sacrifici, perquè per mi el trail és sacrifici. No solet és sacrifici el dia de la cursa, és sacrifici tot l'any. Jo m'acabo de dir que me'n mau escames, avui, encara. Bueno, però ara ja hauràs entrat en tapering, no? Sí, no, ja està. Ara estem entre cometes, podem dir... Les cartes estan echades. Ara ja podem... Sí, no, clar, tu el que no hagis fet no serveix de res, no? Just de la teva experiència, això no hi com en els estudis que tu te pots trapar ni a carrera universitària que diuen estudia era darrere net o el darrer dia MA, bomega tot el que pugues aquí un examen, d'en vist l'endemà se t'esbrem tot, més dieu 375 o 7 te la proves. La muntanya passa comptes dels entrenaments. I així, en la muntanya, la IA no funciona. Que funciona? Els entrenaments, els cames ben fortes, no? I el sacrifici. Bueno, cames ben fortes, el sacrifici, entrenar. Pot ser que una persona tardi 2 hores, 15 hores. Passa pitjor de 15 hores que de 2 hores. Bueno, de 10 hores tampoc te cregues que lo passe molt bé, perquè se fot 10 hores perquè va com un coet. Més, hi ha causa important que jo crec que dieu, no sé si se compartisses, i respecte mental. El trail és molt mental. Perquè si tu me dius que te casques 15 hores en la muntanya,
Acro que vas a molti boni moments moments no tan boni. Josep, la teva experiència, que tu has corregut curses longues, com gestiones aquells moments que no són tan boni? Jo en màxim que ha sigut 26 hores. Ara a distància que pensi, no? I una barbaritat, no? El meu punt de vista, i una barbaritat. Però aquells 26 hores has de tirar de cap. Has de tirar de cap perquè els cames arriba un moment que no funcionen, el cos arriba un moment que no funciona, però has de tirar de cap. Per mi m'ha servit molt d'anar de passet a passet, no? De dir, pensau solament en el proper avituallament. Perfecte, jo arribi en aquest avituallament, me tranquil·litzi, prengui cau carrent i ja prenc la decisió si de continuo o no continuo. Més ara rescat jo te viatge la pregunta que t'avui d'abans. Et trailei tatuti a l'aguesti ni veus? Val d'Aran va jo també? No, per això ho hem des de curses de 5 quilòmetres a curses de 160. Jo crec que cau cercar tothom ha d'arribar. Jo hi ha una causa que me preocupa. Me preocupa aquest any i la quantitat de gent que ha passat de la cursa de la PDA de 55 quilòmetres a la TDL de 75 perquè, bueno, jo de 55 ja passo a 75, senyau sense guardar... Bueno, però millor dieu a Cro que passar a Sendets. Pues probablement la de 75 més dura que la de Sendets. Jo te digui per experiència que Sendets m'hauré de retirar per qüestions de cauillars i tal, que Cro és ja indiferent més. Has de fotre toteran d'entrenos. Me dius que 75 i més dura, a la vez. Encara que siguen menys distància, que són 40 quilòmetres menys. 1.000 menys de desnivell positiu. Sí, no, et digui perquè són 40 quilòmetres. Com a set agents de fotre a marató. Tota la cresta de Pulainer, el pas de l'escaleta, tocar aquella zona de dia. Jo crec que tant % d'abandonos... Banya-te, quin és tant % d'abandonaments en aquella cursa? En la TDL? Sí. És probable que arribem a 35% fàcilment. En unes condicions normals. En unes condicions normals. I a dir, podríem quantificar 25 grads, més o menys, de temperatura, un dia que no hi hagi pluja... Si és un dia com és d'aquests dies de molta temperatura... Si hi ha 36 grads... I terrible. Ets in record? Vaig a in record de NFs? Està clar que la meteorologia en totes les curses influeix molt. Influeix molt de DNFs. A la veig, un dia molt dolent? 70%? O hi massa? No, 70% no, 50%. És que així hi ha una petita diferència. El corredor que és en milles, en 60, hi ha un corredor que ja porta un bagatge, que ja porta tota una experiència, que ell més habituat a la muntanya, a córrer en moltes condicions. Ell, diguem-ne, més professional. Un corredor de la de 30 o de la de 55 no hi tan professional. A la vegada, jo crec que pot ser que hi hagi molts corredors que han passat en aquesta sense haver passat en aquest punt de professionalitat. O sense haver topat Damià Peira en camí que l'hagi dit És que jo a vegades m'enfado, no?, quan diuen no, era cuerta. La de 55 no, era cuerta. Però això és culpa tiva. Això és culpa tiva. Si tu no haguessis de cursa de 160 quilòmetres i auto de Sendets, no dirien era cuarta, però és culpa tiva, això. Pot ser. Però, bueno, jo crec que molta gent ha pres tot això a la muntanya. Tu mateix, no?, que s'ha abandonat, molta gent... Ara la pregunta te la deixo. ¿Apreneres aquell dia? Sí. Jo, no. ¿Sabes a què aprení? A retirar-me. A que no valiera pena rossegar-se 40-50 quilòmetres per a guai intros de medalla. I a vegades és més difícil això que continuar. De dir, paro. Crec que hi havia un emperador romano que deia s'han de celebrar o s'han d'anunciar tant les derrotes com les victòries. No? És a dir, no cau, és dir, escolta'm, pel que és que el peu, l'estómac, el dia, hi ha dies que t'alleues, això te passa en el dia a dia, hi ha dies que t'alleues, arribes a l'oficina i no avances, hi ha dies que... A tu que s'hi posaret que
era Val d'Aran hagi dat suportat tot un projecte. Hi ha idea que segurament seria insomni d'ella persona que tornec d'ella cursa de 50 quilòmetres de Chamonix, arriben a Val d'Aran, parle amb les autoritats no saben de què parli aquest tipe. Més li diuen, per què no? El primer any va bé, el disauant sigue aquest que no... No, el primer no sé, per el primer Covid... no sé, que disau a la vet sigue que anem bé, i a la vet segunda d'aquí ja, t'anau. Tu has notat que la gent de la Val d'Aran, no sé, se t'apropa més en carrer, te parle més en carrer que no pas dels anys? Pot este, o que són més conegut. Més jo crec que hi ha molta gent que m'ha dit en privat o això de dir, ostres, el que has aconseguit, no? El que has portat així a la Val d'Aran, jo crec que, bueno, tampoc m'agrada dir que he portat jo crec que hi ha un equip darrere, que hi ha un munt de gent, que hi ha una societat civil aranesa. També me cau dir que, òbviament, no tot és UTMB. Hauem curses molt potentes, molt bones en la Val d'Aran. Ara pensi, Montluï, Montlieres, jo que sé, era Vertical d'Aran, que també en multians, que sé, vull dir que això, era UTMB, dieu, ha estat en moment adequat, en temps indicat, i ha estat explotat en moment que calia, que tot això caigués com a fitxes de domino, perquè dieu, si tu presentes aquest projecte 15 anys, dieu, no és això que ha hagut ara. Quan jo he presentat aquest projecte així en el Consell General d'Aran, remembri que aquest síndic cerquec un projecte que hi havia de 15 o 20 anys, de començament dels 2000, del Nil Bohigas, taé una cursa d'aquest estiu a la Val d'Aran. I s'hauria quedat en el calaix. 20 anys, no? Ara era un moment, jo crec que ell està en el moment adequat, en el moment exacte, no? Jo he de reconèixer, amb l'experiència d'haver muntat altres curses com a Mallorca, Tenerife, Portugal, Iauta, que l'any que ve haurem Iauta en Espanya, o hi ha altres oportunitats a Sud-amèrica, no? Que hauem les condicions ideals a la Val d'Aran. Per què? Perquè hauem molta muntanya, hauem els camins preparats, hauem la logística preparada, hem acostat de França, hauem unes comunicacions més o menys. Menys que més. Menys, però tampoc no hi ha això. Però sobretot hauem allotjament. És a dir, si tu penses, se podria una prova com Val d'Aran va UTMB a Pallars? No. Era pregunta que jo ara te la canvi i era Val d'Aran UTMB arribat a son límit? A Xavi Bocino l'han cullat t'ha dit de Xavi, no pos mete més dies a Siu perquè la Val d'Aran va explotar. Ja a Siu... No. O era corredors ja, ara mateix en UTMB. Corredors, són que corredors? Ara mateix hi ha 8.700 inscrits. Vale, a la vez secundària... Seran 7.000 corredors. Doncs de 7.000 corredors, comptant que més o menys, com a mínim, hi haurà una persona d'acompanyant-te a crobodir de 15.000 persones, que segurament acabaran siguent ja mieja de que... Hauem un càlcul de que més o menys estem sobre les 30.000 persones. Clar, 30.000 persones a Cro i en fin de setmana des més potent i dieu d'Iguer. L'únic creixement que ens queda és en la setmana. I alongar més la setmana. Els dies de la cursa, és dir, no podem metre ja altra cursa o una altra, divendres, no. Atenció, quan nosaltres decidirem la TDL, diguem dimecres, el pensament és qui veurà un dimecres a córrer, no? Pues sigue la primera en este sold out. Podem créixer més de la setmana? Nos ho hem de plantejar. Més pot ser que creixem amb d'altres formats, que no sigui una cursa més tradicional. Les curses a les distàncies jo crec que han arribat al tope de corredors, era PDA i la CDH, ja no poden acollir més corredors. Cal pensar també que no solet hi ha tema d'hotels, hi ha tema d'hospitals, hi ha tema de pompiers. Més cregui que durant aquest any hem demostrat que nosaltres com a organització hem capaç de gestionar això.
Nosaltres Val d'Aran, Vull parlar precisament de dues causes. Una, que de notícia molt recenta, que hi ha un conveni que s'ha fet precisament amb Val d'Aran Vallú també enta surveillar o vigilar, gestionar tota era llocs de difícil accés sense una cobertura amb drons. Això hi ha novetat que se va implementar aquest any. Pregunta, per què? Bé, perquè aquesta tecnologia existeix. Jo crec que avem així a la Val d'Aran una empresa puntera, que hi Pirineus Drone. Jo crec que la conjunció d'aquestes causes, perquè no solet està pensat per Vall d'Aran. És a dir, pensam que això és exportable a altres proves de trail d'UTMB o d'altres. Hi ha un pas més i hi ha un senyal dintre de la part de reivindicar que així a la Val d'Aran se poden anar causes. Se pot viure a la Vall d'Aran i se poden anar causes. Quan nosaltres hi ha 10 persones treballant així a la Val d'Aran per Val d'Aran Vallú també tot l'any. Som que t'ha d'aquesta prova, Per Val d'Aran Vallú també, per Mallorca, per Tenerife, per Portugal. Per tant, l'equip en general t'ha totes les proves. Sí, però per nosaltres seria més fàcil avui una oficina a Barcelona. Més fàcil per viatjar, més fàcil per trobar més personal, etc. No, al final cal reivindicar que se pot viure així en la Val d'Aran i treballar de causes d'aquestes. Això de el que a vegades parlem del hub de tecnologia, no? Per mi hi ha una causa de dir ostres, doncs parlem amb l'Ara Dani Castet això perquè existeix aquesta tecnologia. Meti nom i cognoms, Eridius són els fundadors de Pirineus Drone Aviation, per ser de cas. Sí. Que així ho mos coneixem tot i més... Que Dani, que Idarres, no? També defensa... Que ha corrit a UTMB. Sí, ell també defensa aquesta... És possible que a Torrejón d'Ardós li funcionés molt bé l'empresa que siu. Jo crec que això és molt respectable i que cau... Quan parlen de despoblament i tot això, jo crec que hi ha una miqueta futur. Ho hem de dir, jo crec que s'ha orgullós de que abans de que arribés Val d'Aran Vallú UTMB, mes de juliol turísticament en la Val d'Aran passau així a dures penes. No, tot i sabem que ara de cada viatge els estius eren més querti, que són que a gust, que de viatges a condar de dets d'agust era quan s'activa web. Dies de jo crec que hem donat aquest aire, no? L'any passat érem un estudi d'impacte econòmic directe de la Val d'Aran sobre el territori i nos ha tingut una xifra de 8 milions d'euros d'impacte directe primari. Això vol dir de gent que s'allotgen als hotels o en els càmpings, que mengen en restaurants... Els proveïdors... Jo ja més he tenit això com se controla. Com saben que jo vau a dinar a un restaurant de Viella, per exemple? No, això són mieges. Vale, perquè és impossible a la més quantificar. Nosaltres a corredor li direm quan acaba en l'enquesta. Dis-me d'amb qui has vingut, quants dies, on t'has allotjat, què has gastat, etc. I a part hi ha un consum intern de nosaltres. Nosaltres ho hem reservat molts hotels, per exemple, o, per exemple, no sé, treballem amb catering d'Aran, per dir un exemple. Podríem treballar amb un catering de Deora? Pues pot ser. És més barat? Pues no ho sé, però al final jo crec que cal creure amb aquest teixit empresarial. Ara que m'has metit abans d'exemple era conversa que escuteres de Juanmi Riu, a Juanmi li demanen a part inicial de la conversa si us agrades voluntaris. Clar, et diria que calia cuidar molt bé els voluntaris perquè eren una part fonamental de la prova i que, òbviament, costava de trobar-les perquè jo li digui, escolta, i que, clar, calen voluntaris a totes les proves i ha d'haver vera forma de fidelitzar-les que venguen d'en tu. A vosaltres des d'UTMB vos resulta fàcil de atrapar voluntaris? O hi ha un moment en què didets ajudat-nos seus plats perquè mos manca gent per tot dispostos? Jo he de reconèixer que és més fàcil que altres proves. Jo crec que altres proves de la Val d'Aran l'han més difícil. Nosaltres ho hem més fàcil, però també ho hem de comptar que dintre d'aquest número de voluntaris ho hem un 40% que són de Deora de la Val d'Aran i que venen des de primer any i que són fixes perquè els agrada això, perquè els agrada el trail, perquè ho hem tota una sèrie de recompenses, etc. Ho dieu perquè són també familiars que t'ha distraigués aquests dies, et donin compte mà, no? Molts nos acompanyen a Mallorca o a Tenerife també. No les pagats els vols, no?
Pues a Betún li paguem els vols. Pues estaria bé, Pagues el vol, és la cursa, te'n pista quedes un parell de dies en la platja i te'n pixa tornes. Ja per ton cunde, si fos així. Xavi, 8.000, no? Bueno, me diries que 7.000. Tu calcules que van aprendre era gestida multi-èlits. A d'aquesti èlits, vosaltres les contactats o arribien per calendari perquè han de Vieta, Tartenya, perquè nosaltres sabem que des de la Val d'Aran s'autregen, sembla que els dels millors van directe a la gran prova, era èlit, que d'on venguera estudia en son moment, aquesta OCC, hi ha dautes, més era Val d'Aran el privilegi de que oferís places directes a d'aquí, que dieu ja aquest gran reclam, o què? I els millors premis econòmics d'Espanya, de trail. Hem 75.000 euros d'en premis econòmics. Jo crec que els èlits són calendari, nosaltres hem una política clara, coneguda i transparent, perquè se pot trapar en la web de dorsals gratuïts a èlits. No paguen els èlits, a la vegada? No paguen si han un índex X. Quin ell, per curiositat, o per prets? Jo crec que les 100 milles, per exemple, has de web 860 o 870. A nivell d'aranesi, quin hi ha més nivell d'UTMB? Tu et sabes això o no? Ui, no et sabe. Me tiri a la piscina, no l'he guardat, però pot ser Quique Quintero? Jo no sé, no hi ha pregunta d'examen que l'has No, ja. Pot ser Quique Quintero... Que haurà et? Pot ser Marta Serreta, nenes. Però no... Però més o menys el nivell que poden haver... Que poden haver 600, 700... Sí. No hi... Encara no s'ho considera èlit. Bueno, no hi ha èlit, més tiren, Sí. Tiren. A mi m'agradaria que, per exemple, ara hi ha un Jean Torrell, aquell de Bagà, no? Que ha gescut sota el paraigües de l'Ultra Pirineu, no? I un xaval joven que jo crec que arribarà lluny. Jo crec que aquí, si a la Vall d'Aran, ojalà en uns anys podem parlar del nou Kilian, de Ciu de la Vall d'Aran. Ojalà. Ja hi ha gent d'en qualitat, o com a mínim hi ha gent que jo les vegi que te passen com a isarts. Soy l'edat també, Álvaro. Sí, bueno, bé, tampoc te passes. Tampoc sóc tan bé encara. Però sí, bueno, el bon de trail, això sí que jo que he vist, que hi queda de més anys, sembla que dides que, jo què sé, hagués han entrenat menys. Jo també ho reconeixer, hagués han entrenat menys, perquè han passat, anava era de sendets, meques que dieu, han passat 1.100 quilòmetres abans de la prova. Hagués han, bueno, he estat telèfon gravant, més 600 e pico, cau carenatau. Me sabes què me digueren passat? Que Securo i Auta volia arribar sant de cap. Perquè l'han passat, era veritat, que jo notava que havia arribat molt ben de físic, però de cap arribes saturat. ¿Sabes? A creo que crees que hi un de com hi ha compensació de dir de, hòstia, la pinta està ja cursa tan lunga, però, escolta, has iniciat de cap ta premaniterament. Jo crec que cau treballar la pressió. Hi ha molta gent que no sap aguantar la pressió. Jo l'he vist aquestes 2 o 3 setmanes darrere, no? Escolta'm, que si és qui en la tercera oleada, que no sé què, que tal, que si no se pujarà a Tapudo, que si no sé què... Jo crec que hem de rebaixar un senyal la pressió, molta gent ha de... Jo l'he pres també, perquè jo he passat aquella època de pressió de les curses que no dormia i tal. Jo crec que cal prendre-se-les amb calma, amb tranquil·litat. Com deia Cruyff, no? S'hauria de disfrutar. Ok, cert. Si llegeixes aquest any a Tau, Álvar, disfrutaràs molt. Ok, cert que enguany, o acro diden las cloaquillas del Estado, que és aranesi, que s'han passat d'este, pues, en calaixi, dieu, més avançat, a més posteriors, suposi que adaptant en nivell, més o menys. Els calaixos s'adapten a l'UTMB Índex. Aquests anys s'han estat estrictament... S'han tractat estrictament perquè l'han passat molt difícil a veure. Sense meter-te ni un param, però... No hi ha problema de meter-me en això. Qui hi ha aranès i qui no hi ha aranès? Soy un debat que no la contestarem ara, ¿vale? Però en el moment que no hi ha automàtic, cau repassar 8.000 noms. Per exemple, una persona que en vez de meter Viella ha metut Viela sense la H, amb una L, l'Excel no el detecta, no entra, i a la vegada perquè a mi no m'has metut a Dauan i tal, és complicat. Això no sé a cap UTMB.
no sé què tu pots dir, els de Tenerife gessen on s'hi toca i tal. Aquest any decidiríem no he aquesta causa. Però que no passa res, No, jo crec clar. Bueno, Però ja és no més passa tard. res. Ja és més tard. És més tard, però has de dir... És perquè això i l'altre mantra. L'horari de tall ell de la darrera gessuda. Ja està. Era curses, els talls, estan preparats perquè tu puguis fer la cursa caminant ràpid, era passes. Qui merca els talls? Qui era persona enquedada de dir No, maquimenti, vale? ell és sistema automàtic. Et talla i calculat a un índex 390 d'UTMB. De totes les curses. De totes les curses. Si tu no has 390, probablement no acabaràs aquesta cursa. Sí que era de 10 quilòmetres, que sí que era de 160. Pregunti, no et no et No, la de 10 quilòmetres no hi ha tall perquè no... No, bueno, ell era popular, vale, ok. Més era de 55, a Condà d'aquí. Després nosaltres hi havem unes correccions, perquè hi diferent tall de l'Artiga que hi tall de Salardú. Com més van passant les hores, el tall més s'amplia, perquè no tot és matemàtica pura. Quina era cursa més exigent a nivell de talls, de tu? És a dir, de quina era cursa que tu penses que per nivell és més fàcil que la gent no arribi a un punt d'avituallament? Una persona normal. La TDL, Artiga de l'IN. En Artiga, no en Abassa. En Artiga. Hi ha molta gent que m'ha dit he anat a provar aquest tros que no sé si passaria tall. Que vell, i a causa, si nosaltres, i la primera edició, si nosaltres veiem que ho hem de tallar 200 corredors, allargarem el tall, aquest mateix dia. A webs i estimació no la veig. De guaire persones se poden tallar. No, ara de moment no. No, ara de moment ho hem una estimació, però tot és informàtica, m'entenes? Després de ja 7 dies que llegeix a tots els corredors. Sí, sí. Però que cregui que l'Àrtica hi 6 hores i mitja, senyal justet. Pot estar, per algun. Sí, per aquí ho a Tor de 7. Tot depèn del soleil. No, crec, clar. Se te fot un dia de calor extrema, és cuet. Exactament. És cuet. Te vull demanar si us... mostrapà macro, no? En un airau en què no pare de créixer el trail, concretament en a Val d'Aran, que ho has metit era de 10 l'any passat, en guants repetits, no sé si també. Clar, Trigueres era de 3-2 a que era, en la ho has metit era de 10, com si seia cursa ataques voluntaris, també puguen passar bé en tot això. També t'ha iniciat famílies, és a dir, de voler que les famílies també puguen veure el bon ambient i tot això, poder formar nau i talents petit i joven i tot acrò. Jo crec que trasllat de Tredós a Viella, encara que a Tredós estàvem molt bé, el poble de Tredós fantàstic, era un senyal donar l'importància que voluntari que passés l'arc de meta el mateix que tu els demés, no? També apropar a gent de Viella, gent que no ha corregut. Jo coneixo 2-3 guixates que no han corregut ja més i porten uns mesos preparant-se la d'escar. Per mi, si la cauen, serà fantàstic. Per tema de famílies, ho hem fet un canvi aquest any, una prova, ho hem una cursa de 5 quilòmetres en Beret, en dissabte, l'hem convertit en una família reis. Vol dir que el pare o la mare pot córrer amb el nen o la nena a aquella cursa de 5 quilòmetres. Està bé, encara seguiran esolables típics que hi ha en aquell... Sí, però que si tu has un mainatge de 8 anys, que hi ha aquella edat que no saps si corres 5 quilòmetres per la muntanya, que i tal, pues el pare pot anar d'amet, amb el mateix número de dorsal i tal, t'acompanya el pare, el que no pot marxar i deixar la criatura, no? Però ensenyar una família reis que molts anys que sé en Tenerife, que hi ha molta acollida, que jo crec que d'aquestes causes que te diria abans, no? On podem créixer en aquestes causetes petites. No ho ets pensat en ella vertical? No. No soc molt amant de les verticals. Et digui perquè hi ha moltes proves, per exemple, vau emetre noms, era cursa més famosa a nivell territorial, si me permetes, era indecència aquesta, Cegama, a vertical el dia anterior, no? O 2 dies abans de la prova èlit, no sé si també en Transvolcània o ja d'aquestes també hi ha en quilòmetre vertical, vull dir que és un
sembla que són com a elements que poden formar part d'un programa long de trail. Sí, però per mi hi ha dos causes. Per mi era vertical de la Val d'Aran, n'hi ha moltes verticals, però de Viella i Montcorbisson. Muntada, pujada sí, Montcorbisson. Jo crec que s'ha de respectar que ja existeix aquella vertical. Jo hi ha idea, Jo hi ha idea. No està mal. No, hi ha moltes, segur. Muntar Vaqueira, Llautes... No, això m'agrada molt la pujada del lac, de Vilac. Sí, per exemple. La podria... Per exemple. Crec que plantejable. Hauem més pensat llaute tipus de format, si vols ja pots metre exclusiva. No, però però pugui això. Espaci Aufrit pet Consell Generau d'Aran. No és exclusiva, però bueno, és el que se m'ha ocorregut a tau ràpid. Pensem més en una TDL, en una cursa més longa de 100 milles que no en una... PTL, perdó, TDL. Sí, no, i que estava pensant, Una PTL de les de Chamonix. Aquestes que són les curses que arriben a 300 quilòmetres. Sí. En parelles de dos, vos agradaria l'operació. No sé sí. Ja, per mi ell era pesa't a reivindicar que els Pirineus existeixen, perquè clar, quan estan parlant d'aquesta cursa estan parlant de que gessem de la Val d'Aran, Pallars, Ribagorzas, Boís, putes de França. Jo crec que un senyal l'objectiu on vaig. On vos agradaria anar. Perquè per mi hi ha un reivindicar de que existeix, no? De dir, perquè jo crec que una de les causes que ha hagut la Val d'Aran Vall UTMB és reivindicar molta gent de França, sobretot a molta gent de França i a molta gent de Deora, de que existeix unes muntanyes al Pirineu. Perquè a nosaltres ens sembla el més lògic del món, però quan jo estigué en Xina, pues, home, en Espanya hi ha muntanyes. Oh, que hi ha muntanyes. A tu d'estudies curses, quina era que més t'agrada? Perquè digui d'estudies, perquè cap a la fi m'imagino que la idea de l'estructura del circuit, segur que hi hagi un equip molt bon de coordinació, d'assessorament, etc. Més, clar, la idea l'hauràs en cap tu. Quina era que més t'agrada? A veure, jo cregui... És que tu tens un senyal... No seas pelotero. No seas pelotero. A veure, per mi... la BDR demostra molt perquè ja tot això, però la PDA, una cursa de 55 quilòmetres que passa per 28 estanys, això no... Hi ha una cursa que era no gent brutal. Perquè normalment les curses de 50, 40 o menys, ja és d'un poble, és difícil. Vas a curses per aquí... Molt bé, hi ha 15-20 quilòmetres que estan bé, però el resto és com un añadido. Així és que no hi ha res d'añadido. Jo ja he preguntat, ja més ho ets pensat, digo, ja pegaria el que te vau a dir de Joara. No ho ets pensat ja més de metre el típic trofeu de millor aranès en les proves? Que hi hagués major incentivació en les persones de la Val d'Aran que s'animessin més a participar, a córrer... No sé, són causes que se m'acudixen a jo, que jo les tiri en aire, se vet dia les remasses, jo ben dia te veieré a cercar, i te diré, mira... Te pugui agafar guants, si vols, l'any que ven, Però cau això, cau deixar-lo ben clar, Perquè tornaríem al debat. Qui aranès? Perquè això ja ha passat amb altres proves esportives a la Val d'Aran, de millor aranès, ja tal. Jo l'he viscut en altres llocs. Pot ser una bona operació. Li demanaré consell que meti més sosta a pagar millor aranès. Però ja hi causa d'ell. Se te volen dar, jo no te'n puc dar cap de so i dir que se les vols dar guardar aquí ho darrer et roll-up a tau que hi un bon moment. Te volia demanar llauta. Aquesta també, aquesta i una. Aquesta, dieu, i vinculada d'amendment sectu més. No ho ets pensat ja més d'un streaming en aranès de la prova? No vos ha creat l'atenció? És complicat, El cost caleria trobar speakers. Clar, no parlant de speaker, parlant de transmissió. És a dir, no parlant de persona que sigui en meta, dient benvingut a la meta, ben arribat, etc. No, de transmissió, però no és caleria.
Trapass Speakers, el problema és que cada idioma que afegim el cost és brutal. O sigui, el cost és brutal. En aquest moment l'estem en castellà, en francès, en anglès i en xinès. És estrany, no?, que en català no? És que sempre hem hagut problemes d'arribar a TV3. És veritat. Sí, perquè era TV3 se centra més en com es diu, era Buf? O quina era? Bueno, era d'Eloia també, no? Bueno, sí, perquè són proves que són patrocinades per Ferrocarrils de la Generalitat. Així en la Val d'Aran, com que no hem, per sort, que l'estació d'esquí sigui propietat de Ferrocarrils, sinó que hi ha una empresa privada, i digui per sort... Sí, no, ara t'estàs assegurant ja que TV3 no entrarà. No, però hi ha una lluita que hem de dir... Barcelona, jo cregui, Barcelona o els governs de la Generalitat, jo cregui que no estimen gaire la Val d'Aran. Jo crec que perquè mos ven en territori ja prou adinerat? L'hem perquè... Sí, bueno, a part d'adinerat, perquè els vots d'una manzana de l'Eixample 3 vegades la Val d'Aran. Un senyal problema que jo cregui que ho hem, A la vez és impossible estudiar ja transmissió en aranès a quart No, era veritat que aquest any ho hem metut, jo crec que la primera peira l'any que ven, perquè també hi ha hagut un canvi de mentalitat per part de la Generalitat, perquè hi ha primer cop després de 6 edicions que la Generalitat entrarà a ajudar en aquesta prova. Hi ha hagut un canvi, jo crec que el nou govern de la Generalitat, de la mà del nou conseller d'Esports, de Berni Álvarez, del secretari general de l'Esport, també amb l'ajuda del conseller d'Esports del Consell General d'Aran, és la primera vegada que coincidim amb el Tour, coincidim amb la Jessuda del Tour, que s'ho menja mediàticament tot. No, però jo crec que l'any que ve podem veure aquesta sorpresa. Bueno, molt bé. Doncs clar, aquesta era ja des preguntes que jo també te volia perquè nosaltres, en la part del programa, direm què se podria per aranès o que per a fin que això que podríem potenciar a nostra llengua. Jo crec que, ostres, serà UTMB, que hi ha un emplaçament tan potent, per què no hi ha persona de Madrid que hi d'hora seguís ja estona el streaming en espanyol, més d'en pis dits, ostres, quina curiositat, que hi ha un streaming en aranès, le comença a escoltar. O, jo què sé, persones que aprenen el aranès en Barcelona o so que sigui, escolten el streaming en aranès perquè ja han començat a formar-se en la llengua i lo volen aprendre, jo què sé, m'és igual. Més, per què no? No? Se mos volem creure que en un país, que de veritat en un país, que jo pensi, suposo que tu també compartiràs perquè si has plaça terapia sedents de la Val d'Aran i UTMB és oficines de personal a siu i perquè tu també et penses, per què no? Nosaltres ja hem treballs, per exemple, tota la pàgina web de l'iTraveler és una versió en aranès. Això significa que ho hem fet un treball de traducció i tot. Quan parles un senyal de dies de so massiu i de defensar, no? Nosaltres ho hem proposat. Tots temps ho hem proposició d'altres territoris que porten mesos que la Val d'Aran t'ha portat. Petit país que per allà per al costat, no? No, però aquest petit país ja n'ha d'altres proves. Sí, o una comunitat autònoma que siu al costat, no? Jo he defensat sempre que no hi ha una qüestió de calés i jo m'estimi la Val d'Aran, jo m'estimi Val d'Aran i UTMB, per mi ha de continuar, sí. Quin és el futur de la Val d'Aran i UTMB? Perquè, clar, jo ho pensi, ara mateix és considerada com a major, que bàsicament és el més potent que hi ha per de just de Chamonix, si no me corregisses, a nivell de qualificació. Sí, però hi ha una qualificació que és temporal, Aquí ho hi vau. Vol dir que quan es que aquest tema de la Major és que cada 2-3 anys ha de canviar de lloc. Més enguany no ha canviat. No ha canviat. Digui enguany perquè sí, no ha canviat, però pot ser que l'any que ve no sigui Major, però a mi no me preocupa. Més en què afectaria que no sigués Major?
que no hi hauria tants accés a UTMB. Pot ser que un senyal d'èlits, però jo cregui que És a dir, perderies èlits, entrarien més amateurs, dieu. pot ser, però hi ha una... És a dir, jo des del primer moment he hagut clar que hi ha molt corredor, molta gent que pot vindre t'artenya les famosos Running Stones o per no sé què no, sobretot les primeres edicions. Però jo crec que hem arribat a un punt que hem artenyut que el corredor quan marxa diu, molt bé, jo a les Running Stones, al Morralet, però quina cursa, quines muntanyes, quins restaurants, quina cultura. Al final, no soleta i corre. Per tant, si això hem capacitat de conservar-lo, jo crec que Val d'Aran va UTMB a un futur excel·lent. Per mi, i et digui públicament, jo no hi ha cap de problema, era millor prova d'Espanya. Atenció, quan jo digui millor, jo no entraré en discutir si el recorregut és millor aquesta o l'altra perquè soy molt subjectiu. A mi els recorreguts de Mallorca m'agraden molt. Ferran, que pertany a mon equip, no pot suportar perquè diu que jo és com el Montsec. No? És a dir, cada un li agrada les causes com li agraden. Però com a esdeveniment esportiu, amb el village, amb la capacitat d'atracció, l'experiència, els recorreguts que són polits i tal, jo crec que Vall d'Aran va UTMB i el primer event de trail d'Espanya amb número d'inscrits. Jo crec que som top 10 al món. Però et digui a tau de clar, Què li manca a Val d'Aran va UTMB a seguir posicionant-se, a seguir escalant. O què li agradaria a Xavi Bocino que era Val d'Aran va UTMB pogués ser Artenya? Pot ser el que vulguis, que la muntanya sigui més gran, que no la podem més gran, que venguen patrocinadors més potenti, que la cursa, jo que sé, que agarrin prestigi equiparable a Montblanc. Què li manca ara a Val d'Aran va UTMB? Quin és el repte que li manca? Jo crec que més que un repte i continuar amb aquest procés de que totes les parts de la Val d'Aran, administracions, societat civil, empresaris, tot això, segueixin creient en Val d'Aran. Perquè jo he vist moltes coses, he vist altres curses on s'ha pensat o s'ha dit no, això no interessa, no deixa d'interessar. Jo crec que ho hem de creure. I aquest debat, no?, que a vegades de dir és que aquella setmana no se pot aparcar o aquella setmana no sé què. Que t'ha llibertat. Llibertat, però sí, no, volem turisme, no sé. Jo crec que el cost de moment és irrentable, no? Jo crec que hem de continuar amb aquesta aposta de que tothom de la Val d'Aran se senti la Val d'Aran va UTMB com a part seva. Ja barram capítol UTMB, te vull demanar precisament si us acrono, si serà aranès. De hora d'era UTMB, tu com veus la situació de la nostra llengua e que Josep Tom pare que se podria potenciar a més? Aquesta pregunta és complicada, la part segona. No, tio, has escoltat el tros indicat de l'entrevista de Juanmi, sabies que això la que he demanat també. No, aquesta part no arriba. A veure, jo he de demanar un senyal de perdó perquè jo soc de d'hora, encara que les meves raïces són de la Val d'Aran, jo he estudiat tot temps en castellà, fins i tot, ni en català, al final, no? A Lleida, no? Jo porto demorant en la Val d'Aran intermitentment 25-30 anys, no? Jo sé que me costa a vegades parlar aranès ben. Demani disculpes si ve tu que has escoltat. No, més és el bon esforç. Sí. Tot gambades fotem tot. Però què és el que me passa? Que realment jo no parli l'aranès habitualment. Jo no parli perquè la meva parella no parla aranès, perquè en l'oficina que ho hem d'ets persones solament dos parlen aranès, perquè parli més portuguès o francès que aranès. Això és la meva vivència personal. Jo crec que si no ampliem l'ús de l'aranès a la quotidiana, l'aranès, home, és un senyal difícil. Però jo crec que cal defensar-lo amb el que es pugui. Bueno, doncs estem orant que els pilotes que l'he lançat a Xavi és que en efecte en el següent
en següents edicions. De moment que ara Valdaran també hagi molta vida, perquè, segons tu m'has dit vos que hagi molta vida, jo crec que ara Valdaran en general també que hagi vida, perquè hi carren que genere, ara va dir de jugo i a catalanada, xup-xup, que genere molt d'ambientillo així en territori, que la veritat és que hi ha un projectazo de la hòstia. I que et va dir amb aquestes paraules, perquè que te porte un eveniment 30.000 persones d'impacte pendenia setmana, a més sos que ja siguen de milions d'euros que te puguen portar, i d'empises indirectes que te guarden des de Xina, que jo et dia bien o no sé quantos, crec que ho carren a valorar. Vull dir que també felicitats per aquella part que te toque. Te vull dir un microtest que això a veure me pots respondre i a paraula, a veure si és possible. Me costa respondre amb una paraula, a mi. No, pues ara poiràs. Quina era la teva muntanya preferida? Montpius. Però guarda que per aquí passem cauquies d'excurses, més no com a epicentre, no? Per quan passen totes, que hi dieu les zones més d'ací de darrere de la tuica. T'agrada per motiu en especial? Li he amor. Jo crec que hi ha un balcó dels Pirineus excepcional. Ara, de nou ta baix. Si haguessis de definir les proves d'UTMB de la meva paraula, era de 160 e pico, o quina seria la paraula? Bogeria. Era CDH. Semibogeria. Era TDL. Descoberta. Era PDA. Aigua. Era EXP. Coneixement. Era... Sky. Vau emetre l'Sky abans de l'Sky de Beret. Sorpresa. Era de Dets de Viella. Amistat. Era infantila. O era de família, com li has dit tu? La sanglier, s'ha dit. Era sangler. Sangliers. Família. Xavi Pocino se meterà en viatge en Dursau. Se va metre en apet de corredor i va córrer era Valdaran Vallut MB t'ha demostrat que ell en format a córrer també aquesta prova o vas a seguir metent traves als corredors que són que volen acabar de mereixer existència quan passin els quilòmetres? En aquest moment és complicat que jo pugui córrer una Valdaran Vallut MB. Aquest any he corregut a Portugal, correré en Chamonix, una de les cuertes de veritat, una de les cuertes. M'agrada córrer, però en aquest moment perquè aquests dies cau prendre decisions i cau estar sencer i a disposició. Quin consell li daries a aquella persona que va a prova d'UTMB per primer viatge i quin consell li daries a aquella que ja hi ha experimentat? Jo crec que la mateixa. Fora pressió. És que jo he vist gent que tu i jo coneixem, que la pressió li ha pogut. Arribar amb un avituallament i dir ja havia calculat arribar a les 6 de la tarda i he arribat a les 6 i quart. Ja no. No. Jo crec que cal gaudir. Auets era sort d'haver aquesta prova en casa. De poder córrer en casa, de dormir en casa, de no tindre que agarrar cap avió per anar a córrer. Cal gaudir. Cal gaudir, cal reivindicar Valdaran. Molt bé, doncs amb aquesta reflexió en Xavi acabarem. Com a que veig que no has arribat a la part de l'Aranès, tampoc saberàs aquesta part, que en la part final del programa tu estem d'així convidat, se me ve la pregunta de la temàtica que vulgui, era que desire, doncs jo se la vau respondre sense problema. Era que sigui. Quina cursa corres aquest any? L'has dit, no? Era TDL. Era TDL. Arribaràs? Això hi ha broma? M'estàs picant que digui que sí o que no? No, jo dic, a veure, això ara un podcast 2. Sense pressió, Xavi. Sense pressió, exactament, no. L'has provat? L'he testejat sencera, tota. Què t'ha semblat? Que lo pitjor de l'Artiga Arabassa. Sense dubte. Deixa't estar de... No, m'has preguntat que què t'ha semblat. Sí, esportivament. Ja passada. O sigui, d'hora esportivament. Ja passada. Ja passada te va dir per què? Perquè quan arribes en Nauvàs, que comences a coronar cots de varetja, era perspectiva i brutal.
Una final. Hi ha experiència que jo crec que totes les persones no que curguen aquesta prova, sinó se vet dient era oportunitat d'encara que sigui caminar per aquí, les agradarà força. I això m'ha succeït que l'han passat també quan entrenava a la CDH, que ja més avui que heu sigut a la zona de Turan, ja més en la vida, jo avui he arribat a Sant Joan de Turan, en Canejan, etc, més no avui he pujat en Quiaurets, he arribat... Els Highlands araneses, que li digui jo. Pues, arribes enliat, ell com a que anar per nauta canvia el paisatge. I se torna tot plen d'història, plen de cultura i ja aquest passada. camí, allò de lo millor que hi ha a la Val d'Aran, i jo crec que la UTMB no s'ha de descobrir això, és just per que molts aranesi descobreixin el pas de l'Escaleta, el Cot de la Montjoia... Dijous Betín se n'embrem bé d'estos familiars, ja et sabes, no? Això també, de tota la història que ha sigut nou. Xavi, arren, hem acabat la conversa, que se t'ha curta, se t'ha lunga? No, Ben? ja saps que juga a Palique, o sigui... Bueno, molt bé, el que arren són que desitjar-vos sort a nivell organitzatiu, que temps respecte, perquè sabem que les condicions climatològiques així a Val d'Aran en els mesos d'estiu passe el que passe. De aquesta conversa ha hagut d'adiar-se a tour de 20 minuts perquè ha caigut ja peiregada espectacular. A que la gent ja se pot imaginar quan s'ha gravat aquesta conversa, ser en casa, ja et sabia. A que demoren que respecte el temps, és tot que la gent se passe ben, sense pressió. I res, doncs a gaudir d'una molt bona setmana d'esta esportiva. A tutti. Molt bé. Xavi, gràcies, que vagis superben, molta sort t'ar eveniment. Ren, massiu, t'ha parlat quan vulgues, lo que vulgues. Perfecte, moltes gràcies. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.